esa resolución judicial y tienen la posibilidad de recurrirla. Hay unos plazos también aquí, si quieren, distintos a los establecidos para las partes, que son de 15, tiene que anunciarlo ante el letrado en el plazo de 5 días y puede recurrir en el plazo de 15 desde la notificación. Y en estos tres supuestos cabe la posibilidad, no cabe la posibilidad, el juez de vigilancia penitenciaria, antes de dictar esa resolución, tiene que dar traslado y alegaciones a las partes. Me preguntaba una compañera suya si había algún caso, ya ha comentado el letrado, que en el juzgado número uno, que es el que ya prácticamente el que más lleva en libertad condicional, porque es el que tiene asumidas las competencias en la mayoría de los centros abiertos de Cataluña, por reparto de competencias, se ha dado algún caso. Yo tengo ahora uno en estos momentos, no sé qué me va a contestar o no, porque le acabo de dar traslado. Y después tengo un 36.2 ahí a puntito de caramelo. Pero realmente en dos años es escaso. Es que si miran ustedes, claro, se limitan a resoluciones de juego de vigilancia, quitando la libertad condicional, a resoluciones de vigilancia que no son la mayoría de los casos, porque 36.2 casi bien ha desaparecido de la faz de la tierra. Y yo creo que el problema que ha desaparecido es que el sentenciador, el tribunal, no se acuerda de que tiene que aplicarlo. Porque, como dice, podrá. Porque es que yo antes tenía levantamiento de régimen general de cumplimiento y ahora prácticamente no tengo. Y muchas veces cuando veo clasificaciones, veo la pena, veo el delito y digo, ojo, miro a ver si hay un 36 y miro la ficha, me muevo, pregunto, tal. Y es que a veces les pido a ustedes información y es que el tribunal sentenciador no lo ha hecho. Yo creo, de verdad se lo digo, estoy convencida de ello, además cuando he hablado con mis compañeros, es que se les olvida, es que se han olvidado que existe el 36.2 y no lo aplican. Pero que son pocas las resoluciones, exceptuando en el ámbito de la libertad condicional, que sí que en un futuro, bueno, pues a lo mejor tenemos más. Es muy previsible lo que decía mi compañero, que la víctima no efectúa alegaciones. Bueno, no lo sé. La verdad es que yo sí que tengo, no lo sé en el ámbito de la libertad condicional, pero sí que constato que en mi juzgado tengo muchísimas piezas reservadas de comunicación abiertas. Es decir, que prácticamente todos mis expedientes llevan piezas reservadas de comunicación abierta. Es decir, que la víctima sí quiere hacer uso de ese derecho. La víctima sí quiere ser informada. La víctima sí quiere que se le notifique. Al menos la experiencia que yo tengo por ahora es esa. También es cierto que en algunos supuestos, cuando hemos empezado a notificar, ha llegado un momento que ha dicho que ya no quiere que le notifiquemos nada más. También me ha pasado y archivamos la pieza. Pero la experiencia que tenemos es que sí, pensábamos que al principio iba a ser que no, que pocos iban, y sí, en agresiones sexuales prácticamente todas quieren ser informadas, en violencia también, o sea, menos la experiencia que yo tengo particular en mi juzgado. Bien, no se me ocurre así explicarles nada más, porque también se trataba de hacer una explicación un poco práctica de lo que yo vea viendo. A lo mejor se les ocurren a ustedes cosas que yo no he visto o que no he caído ahora y no les he explicado, con lo cual, bueno, pues dejaría aquí mi intervención y la dejaría abierta. Muchas gracias. Obrim el torn de preguntes i de comentaris sobre els temes. Bé, jo tinc tres preguntes, una de cada tema. Espero que siguin concises i breus i que vagin directament a la qüestió que jo que plantejo. Disposició addicional cinquena. Regula un procediment judicial, perquè la remissió també és a la llei d'enjudiciament criminal. Per tant, la pregunta és... Regula el procediment dels recursos d'apel·lació davant de la remissió. Correcte, un procediment judicial. Per tant, què passa amb la resolució administrativa? És a dir, resolució administrativa de tercer, resolució judicial de vigilància en segon i recurs d'apel·lació en un cas de delicte greu. Posem el cas de la classificació? Sí, en una d'aquestes... En un cas clàssic del recurs del Ministeri Fiscal davant d'una classificació en tercer grau per a direcció general, correcte? Bé, la classificació és executiva. Doncs des del moment que es dicta s'aplica. El que passa és que quan interposa el recurs al Ministeri Fiscal mai, fins ara, ha demanat la suspensió de l'acte administratiu. Llavors ens trobem amb un recurs contra l'acte administratiu que està produint efectes. Correcte, o sigui que ho ha de demanar expressament. Si no, per efecte... Exactament. Aquí el que faria jo és una aplicació
si voleu, una mica semblant del que passa en el recurs contenciós administratiu. Quan s'hi interposa un recurs contenciós administratiu, demana una resolució d'administració, es pot demanar la suspensió de l'acte. D'acord? Hi ha un incident, que passa que mai s'ha plantejat, mai pel Ministeri Fiscal, mai s'ha plantejat. Hi ha hagut casos aquesta executivitat es suspengués fins que caigués resolució ferma. Pel que fa als efectes de l'interposició del recurs, fins ara, tranquils, 790, dos efectos, suspendemos la decisió del juez, es suspèn fins a la fermesa. Veurem què passa ara amb la nou criteri que a partir de l'1 de gener ja de forma efectiva no s'admetran recursos si no estan formalitzats i tramitats en funció del 766. Veurem a veure com se soluciona això de la suspensió dels efectes. Per tant, fins ara, per el que respecta a la classificació, no ha tingut l'efecte suspensiu, no sé. Sí que és cert que hi ha algun jutjat que ho entén de diferent manera i quan resol en un sentit sí que aplica directament l'execució. O sigui, suspèn l'execució de la resolució administrativa. No? És correcte, en un cas concret. La segona pregunta és en relació amb una qüestió que ha sortit. Liquidacions obertes, liquidacions tancades. És correcte, és legal, és no, pràctic? La liquidació tancada no es pot. I aquí va la intervenció del Ministeri Fiscal. La liquidació oberta, aquí va el Ministeri Fiscal. El fiscal, quan nosaltres li donem pas, i que això sí que demanaria que quan es remetren les reforces al jutjat, ja d'entrada s'adjuntés la fulla de liquidació de la fitxa de liquidacions que teniu vosaltres a CIPC, reforça els càlculs i la fitxa darrere perquè el fiscal veiés directament ja a l'ordre d'arribada, data d'inici i final. I no feu tramesa de cap, no feu cap reforça fins al moment que no tingueu totes les penes amb una data d'inici i una data final. Per tant, les liquidacions obertes han de... Vosaltres quan rebíeu un testimoni d'una sentència que s'ha d'executar, m'imagino que la pràctica, desconec, però la pràctica serà proposar a l'executor una data d'inici d'aquesta pena, no? Per fer la liquidació, correcte? Jo rebo el testimoni. En general, però la pràctica, diguem, la bona pràctica seria demanar que en funció de la data que nosaltres proposem, que l'administració penitenciària proposa al jutjat, fes la seva liquidació. Això és la bona pràctica. I ens hem d'acostumar cada vegada més a anar a les bones pràctiques, perquè en definitiva les bones pràctiques estalvien feina. És així. Sí, però correcte, ja he dit abans... Un moment, la pena d'aquestes golpes és una RP, eh? Lo pràctic i eficaç és dir-li, digue'm quins abonaments té, que la data de liquidació ja te la proposaré, perquè té un judici i li poden caure 2 anys, i la de 2 anys anirà primer que la teva. Jo entenc que la vostra feina no és fàcil perquè moltes vegades us trobeu amb situacions de que la vida... els primers anys doncs, poden anar evolucionant, poden vindre. I a més aquí sí que és cert que aquí hi ha un problema afegit, que jo entenc que en l'anterior proposta de Codi Penal Processal el que s'havia demanat és que es fes que les executòries no es portessin com es porten a menors. És a dir, la competència del jutge sobre totes les executories d'aquell intern. El que vindria a solucionar és aquesta situació. És a dir, moltes vegades s'ha estat plantejant que com a menors hem vist que ja funciona, és a dir, un jutge de menors sobre una executòria sobre un menor, totes les posteriors condemnes vindran acumulades a aquesta executòria. Per tant, tenim un sol jutge
que coneix aquest tribunal. Aquesta és la proposta que estava en el famós Codi Processal Penal de l'anterior legislatura, que no es va arribar, però sí que d'alguna manera sí que venia, i a mi em consta que els jutjats d'execució de Barcelona sí que hi ha hagut algun intent que en principi quan es van començar a funcionar volien portar, per, en vez de portar aleatòriament, portar per interns, com portem a vigilància. Aquesta és la solució, evidentment, però fins que no arribem a aquesta solució, doncs s'haurà de fer una mica de feina d'investigació quan tenim un intern i veure quantes causes, però evidentment en aquest moment tal com van arribant, res més. Jo quan tinc una nova causa penada arriba, miro quina data pot començar i la proposo, i a partir d'aquí la que arribi després, si és més greu, ho sento, i és que ja l'he proposat, ja tinc una data, una... Sí, però què passa? Que quan fem la proposta de liquidació, quan fa un any que ens ha arribat el testimoni de la sentència, o la fem la proposta quan s'arriba el testimoni? Pregunto jo. I quin és el problema de no fer la proposta de llicenciament, la proposta de liquidació, quan tenim el testimoni que ens acaba d'arribar? Bueno, però ja us he dit abans que l'article 75, ordre de compliment de les penes en funció de la seva gravetat, en la mesura del possible. Què passa en la mesura del possible? Hi ha el caràcter... Que ha dit el fiscal de vigilància, amb una conversa informal. El fiscal de vigilància penitenciària, des del punt de vista de la gestió, vol dir, poso un exemple, un intern està complint una causa de 4 anys. Li arriba una Jo no dic que la meva opinió sigui la del fiscal. Ah, vale, vale. Ah, vale, gràcies. Li arriba una de 4 anys. Té una de 4 anys. Li arriba una de 2, com que tu ja quan? Tens... Quan? Ara, quan està complint la de 4. Moment. Quan està complint la de 4. La de 4 arriba llavors, una de... com que tu ja la tens liquidada... La tens liquidada, correcte. La tens liquidada, li dones la data d'inici el dia següent de la de 4. Correcte. Llavors, encara efectivament no ha començat a complir la de 2. Està acabant la de 4. I arriba una de 3. Arriba una de 3 quan encara no ha acabat la de 4. Ell vol que tu rectifiquis, posis la de 2 darrere de la de 3. O sigui, m'explico, però això jo dic, quan arribi ens acostumarem a demanar solament els abonaments i li direm al tribunal, como todavía sale a juicio el colega, no te pido fecha de inicio porque igual le viene una más grande. Bueno, y que estic reclamant jo la intervenció jurisdiccional en aquest sentit. D'alguna manera és el jutge qui ha de resoldre aquest incident. Correcte. Sí, el temps passa, però la liquidació, tu en el moment que tens el testimoni de condemna, el pas de la gestió, m'imagino, penitenciària, és demanar la proposta de liquidació en funció de les dades de compliment que tu tens ara en aquest moment, no d'uns fets incerts que no sabràs si vindrà. Però ha començat a complir els 8 anys. Sí, sí. I ja tenim la... Està liquidada la de 8 anys. Liquidada. Liquidada. I en aquest temps dels 8 anys li arriben 15 causes. D'acord? Si cada vegada que arriba el manament tu ja li vas demanant enllaçada, següent, què passa? Que abans que acabi els 8 anys has tingut de moltes quanties de penes i les hem d'endreçar de major a menor. Clar, llavors... Has d'anar esperant. Però en funció de la limitació, temporal com et van arribant. És a dir, jo entenc que si una... Però quan passin, per exemple, 6 anys, ara el jutge et diu... Sí, però el que no podem fer... Les has de tenir endreçades. El que no podem fer és a dir, jo, quan l'intern té més d'una pena, s'ha de fer una refosa. Vale? Hem de fer la refosa. Però les hem d'enllaçar. Vale. Vindrà una altra pena. Molt bé. Però això, aquesta refosa ja la tindrem aprovada. L'altra pena s'haurà de situar darrere, encara que sigui de més gravetat. No, sí, però
És el que jo entenc. Hi ha molta casuística, hi ha molta casuística. A mi m'han ordenat fins i tot reordenar causes. Sí, sí, clar, és el que estem fent. 3 RPS de 13, 15, que posen els de 15 abans de la de 13. Puntualitzar una cosa també. I amb els anys encara hi ha més casuística. De fet, quan es demana al fiscal que informem, no es demana la fulla de liquidacions de condemna informatitzada. Es demana les liquidacions de condemna i que motivem l'ordre de cadascuna de les condemnes. No és tan simple. I quina és la motivació de l'ordre de... De l'ordre d'arribada, no. De l'ordre de les condemnes per gravetat. Que ja està liquidada i té ordre de compliment, es demana rectificar. El problema que jo veig és que s'intenta fer la feina de la refosa al cap d'equips anys que ja porten. Si les refoses les féssim en el seu moment quan pertoca, no tindríem aquest problema. Home, estaríamos continuant... En el moment que tenim... Exactament. Claro, exactament. És complicat, perquè realment tens una, normalment t'arriba una condemna de 3-4 anys, van caient condemnes i no és tan simple, no fer refosa ja, sobre amb una persona que està complint una condemna i li queden 5. De la feina de fer la refosa, però jo entenc que hauria de ser així. És a dir, si jo l'he proposat a un jutjat unes dates d'inici i finalització en funció de la pena que ja està complint, i aquesta liquidació ja ha estat aprovada pel Tribunal Executor, després li tinc que demanar que canviï aquesta liquidació que ja està aprovada perquè... I és més, això és el que no s'està passant. I si paga una RPS de les causes refoses, hem de fer una nova refosa. No és... Causes refoses de l'any 2015 i ara em pregunta, hi han vingut noves causes penades i ara em pregunta el fiscal que per què té aquest altre quan la refosa està en teoria. Jo sí, em situo una mica a l'extraradi, però bueno. Perdó, quería preguntar una cosa. ¿Hasta qué punto estamos obligados legalmente a refundir, teniendo en cuenta que está recogido solamente en el 192 del reglamento penitenciario, que la Ley Orgánica General Penitenciaria no lo recoge y que el Código Penal tampoco hace referencia a ello? ¿Cuál es la obligación legal que tenemos de refundir? A los efectos de la libertad condicional. Solamente esos efectos, pero si es un segundo grado, nos podemos encontrar... De hecho, a los efectos de la libertad condicional, pero evidentemente la refosa lo que implicará es que nosotros entendamos el conjunto de las penas que está cumpliendo como una unidad de ejecución, a los efectos de aplicar las fechas que tienen relevancia penitenciaria para acceder a los beneficios penitenciarios. No, lo digo a efectos de que nosotros tenemos licenciamientos de oficio de causas por parte del Servicio de Ejecución Penal de la Audiencia de que tenemos licenciamientos definitivos de oficio por parte de ciertos órganos tribunales sentenciadores, como son la Audiencia de Gerona o los penales de Gerona. Nos licencian de oficio directamente, sí, sin nosotros pedirle licenciamiento. Lo cual te obliga a extinguir todas las causas anteriores. Y claro, tienes que dejar la refundición para el final. Y al final dices, bueno, yo no sé si vale la pena refundir, hasta qué punto estás obligado legalmente, porque dices, bueno, cumple, pido licenciamientos... Sí, bueno, es que aquí entran otros factores que son ajenos a estas causas a la hora que los juzgados ejecutores adopten la decisión de licenciar de oficio. Y la última cuestión que evidentemente para... Evidentemente no es otro que un factor de carácter estadístico. Nada, la última pregunta a la magistrada, perdón. ¿Podría explicar qué quiere decir? El orden de cumplimiento del 75 es según su respectiva gravedad. Y luego está el inciso. Si ello fuera posible, ¿qué quiere decir esta expresión? Es que no le he entendido bien, perdón. El 75 sí. Dice que las penas se cumplirán en función según su gravedad, por orden de gravedad. Claro. ¿Vale? Si ello fuera posible, ¿qué quiere decir el inciso del 75 que se cumplirán según su gravedad si ello fuera posible? Pues sí, claro, ¿A qué se refiere? Si se puede, si no se puede, pues vamos a hacerlo. Ahí voy. Aquí es donde yo vengo. Aquí es donde mi intención de... Por eso he hablado antes de la modificación de las resoluciones aprobando las refundiciones. Porque es evidente que es algo habitual que en la vida penitenciaria, la duración de la condena, puedan sobrevenir nuevas causas. Es que incluso como reflexión, estamos hablando de las penas más graves, no es el mismo delito. Estamos hablando de un
penas más graves que en el sentido práctico se entiende como, como penas de mayor duración. Es decir, la aplicación práctica es penas de mayor duración. Claro. En definitiva. Yo busqué para la tarjeta. Él no tiene que eso. Mira, nos está donando un argumento. Porque si son greus, molt greus, oyeu, ¿qué me dona? Pero no, tener en compte la durada. Claro. Cambio fins i tot de dies. Lo que li he explicat de les és que la multa era diferent, perquè una era multa 26, 13 RPS i multa 30, 15. Vull dir, tampoc me podia agafar ni a la part de dispositiva de cada una de les sentències. Està parlant de la duració de la pena. I és el mateix delicte, la mateixa qualificació jurídica. Hombre, ja, això és especial. I en el cas que, per exemple, que no hem tingut, crec, perquè si no ja m'havia avisat, alguna condemna per pena de presó permanent revisable, no? Clar, no ens hem trobat amb aquesta casuística ara, però podem tenir pues, interns, no?, que tinguin pues, altres penes i de presó, no?, i li arribi una pena gran de presó permanent revisable. En principi, clar, és de diferent naturalesa, no?, que les penes de presó. Per tant, hi hauria possibilitat de refondre o no amb les penes de presó o s'hauria d'aplicar el 78 bis, crec? Sí, no ho sé, t'hauria d'estudiar, m'acabes de plantejar el dubte. Potser sí. Clar. No he tingut, però... No, la veritat és que no havia... La refossa no implica la limitació de... No implica la limitació. És el cas de les penes de llarga duració. En qualsevol cas, tornant al tema de la... Estem parlant d'una situació que nosaltres estem treballant aquí en funció de com s'ha treballat fins ara, és a dir, com s'ha treballat amb unes liquidacions obertes, amb unes aprovacions d'unes reforces que en principi ningú tenia coneixement, i ara estem en un procés de canvi. Estem veient que ja se'ns demana informació de com es fan aquestes reforces. I potser haurem d'anar a una decisió final, una decisió judicial sobre aquestes reforces. Si aquestes reforces, el moment que s'aproven, són comunicades als sentenciadors, potser això que m'estàs explicant, que després arriben altres penes i que endavant, evidentment, jo aquesta decisió, que s'ha aprovat aquesta reforça pel jutge, s'ha executat, s'ha comunicat. No puc variar aquesta liquidació. La que ve darrere s'haurà d'ajustar a les dades de compliment actuals per l'ordre de gravetat de les que estan pendents. Però evidentment estem en un període de canvi. I jo crec que aquesta, si se li va donant la forma que correspon a aquest canvi, evidentment redundarà en una major seguretat jurídica de cara a l'intern. Encara que suposi més feina, De fet, les liquidacions... I estic parlant d'un tema important que no s'ha comentat aquí, que és la cancel·lació dels antecedents penals. Ojo. Sé que tot, això, les dades de compliment afecten a l'extinció de responsabilitat penal i a la cancel·lació dels antecedents penals per part del... dient que no substitueixen per l'expulsió judicial, estic parlant, fins ara hem fet reordenacions que ens ha donat feinades d'extingir les que no substitueixen per deixar sol la substituïda i que el senyor se'n vagi al seu país. Però per què heu fet les reordenacions? Perquè no teníem... Perquè es quadrava segons data des de que estava a disposició d'aquelles causes, des de que es podia, i per deixar sola la substituïble. Per poder dur a efecte aquesta part judicial també, que en teoria afavoreix a l'intern, no? I llavors, això no ho podrem fer, perquè si la que substitueix és la més gran...
S'ha de complir. Llavors, quin sentit té aquella part judicial, aquella disposició judicial de substitució si no es produeix efecte, perquè ets la més gran i segons el 75 ets la primera a complir i les altres que van per la cua no substitueixen. Segons la data que arriba. És que però estem posant... Jo estic explicant una situació ja ho sé, de sense ficció però... que no s'està aplicant aquí. No, no, però estic parlant de que les tres causes... No, però imagini's que totes les causes... Però que entenc que seria sí, el que s'hauria de fer. Però imagini's que totes les causes... L'intern està a disposició d'elles des del mateix dia. Que això passa. Però sol és una la que substitueix. I des del mateix dia tenen data de manament les tres del mateix dia. És 5, 2 i 2. 5 substitueix, 2 i 2 no. I han dit expressament que no substitueixen. Pues, des d'un punt de vista, en cas de duda pro reo, posem primer les de 2 per deixar sola la de 5 i que se'n vagi al seu país. Doncs pues no, perquè la de 5 té que anar primer, no? Més problemes de lo que substitueix. Però jo entenc que dona més problemes perquè s'hauria de fer en el seu moment la refosa i l'aprovació. Sí, sí. Digues? Digues? En el moment que tens la segona. Que tens la segona. Però tu ja has fet una refosa. És si el que jo he parlat abans, he parlat d'aquesta resolució judicial que aprova la refosa i d'un any i que aquesta resolució judicial la podem modificar i que aquesta modificació no afecta la intangibilitat d'aquesta resolució. M'entens? Bueno, de la mateixa manera que hi ha nous òrgans judicials que tenen interpretacions diferents de les acumulacions. No, el que passa és que jo crec que és un tema, m'estic donant compte avui, que és un tema prou important sí, com perquè aquí tindríem que anar a una. Fiscalia, centres sí. I buscar intentar una solució, perquè a vegades el que diu la llei està bé, però si és ineficaç o no es pot complir, o és difícil compliment, o perjudica, que és el que està passant, per exemple, amb Vilanova i aquests que estan licenciant definitivament, els jutges de vigilància va haver un moment que ens vam plantejar estima les queixes, perquè clar, el que estigués licenciant definitivament, si això li estava produint perjudicis a efectes de les dates de compliment, per dir, per beneficis penitenciaris, doncs què vam fer? Vam dir, bueno, doncs materialment vam aplicar la justícia material i no jo, sinó però jo crec que quasi tots els jutges de Barcelona estem estimant les queixes en aquest sentit. Perquè immaterialment estem dient la tingui en compte, encara que no efectivament està licenciada, els efectes de llibertat condicional, perquè a vegades el sentit comú s'ha d'imposar. Sí. No, això ho tenemos en cuenta efectos penitenciarios. En estos casos... No em pensava que plantegés tants problemes com els que us estic escoltant. Bueno, tenemos otro problema con el famoso 75, que en el caso de vigilancia pues nos lo ha devuelto y dice que reordenemos las penas según su respectiva gravedad. Puede haber situaciones tan paradójicas como que te inicie un cumplimiento antes de haberse dictado sentencia, que no tiene ni pies ni cabeza. Podría llegar a pasar. El límite viene desde la firmeza de la sentencia. Bueno, depende cómo esté la sentencia. Pero bueno, al margen de eso, una vez que se lo comunicas, le pides rectificación al tribunal sentenciador, porque en este caso se nos ha pedido que se rectifiquen por orden de gravedad, ya me he encontrado un tribunal sentenciador que ha dicho que no rectifica la liquidación de condena. Evidentemente, es una operación matemática que ya está aprobada judicialmente. Está aprobada una operación que ya está aprobada judicialmente y que esa operación tenía que tener su reflejo penitenciariamente en el auto del juez de vigilancia penitenciaria aprobando la refosa de la condena. ¿Me comprendes? Sí, sí, entonces, no, que esa decisión sí. Del tribunal ejecutor o sentenciador, después apoyada por una decisión judicial del juez de vigilancia penitenciaria aprobando esa refosa, evidentemente da una seguridad jurídica que esos plazos de cumplimiento están ahí y no los vamos a modificar. Claro, es que, si vienen causas después, es que no, las vamos a no, tener que adicionar es que, según el orden del artículo 75 y, repito, en la medida de lo posible. ¿Yo? Lo dice la propia ley, en la medida, pero para eso es necesario que esa decisión del tribunal ejecutor sobre la validez de esa operación matemática de cómputo
en el caso de que hayan varias penas, ya es competencia del juez de vigilancia, que tiene que fijar, ya lo he dicho antes, mediante la aprobación de esa refundición de condenas, ¿vale?, una nueva liquidación. O sea, a efectos prácticos es una nueva liquidación que sustituye a las anteriores. Por eso se comunican al tribunal sentenciador. Hola. Por eso, perdona, se comunican, se deberían comunicar al tribunal sentenciador. No, sí, estamos aquí. Yo creo que estamos aquí para exponer puntos de vista. Yo expongo mi punto de vista, que puede ser diferente al tuyo, y puede ser que me veas que estoy allí en Marte, ¿no? Es lo que yo pienso, no sé. Quiero decir, yo puedo... Hola. Bueno, en el tema de las RPS sí que es cierto que estaremos hablando de una sustitución inversa, de un camino, es decir, sustituir una pena que de hecho no se puede sustituir y en la práctica se hace. Bueno, ahí estamos. Ya. Mira, yo tengo el caso ahora. Hola. De una que viene enlazado con el tema de las refundiciones y tal. Una pena que ha de irse, que el penado ha de ir a otro país de la Unión Europea a cumplir. Vino una segunda pena en el periodo después de la aprobación, después de que se expidió el certificado y ya se envió al país competente. No nos llegó al centro la refosa, lógicamente, cuando ya estaba para marchar, cuando se expide toda documentación de carácter penitenciario, se dan cuenta que no tenía una pena, sino que tenía dos penas. Claro, el tema es difícil. El tema es difícil porque realmente lo primero que hay que hacer es hacer la refosa. Si incluso se planteaba por parte de la defensa el hecho de ir a la sustitución, a volver otra vez para detrás y pagar la multa y no sustituirla por prisión. Y aquí se han encontrado con la oposición del juez competente en la ejecución, que esa pena no se puede, no podemos deshacer lo hecho ya. Hola. Entonces, ¿qué esto qué provoca? Esto provoca que evidentemente tienes que volver a rehacer todo el procedimiento de reconocimiento mutuo, incluir una nueva pena que es de 6 meses, que en principio quedaría excluida del reconocimiento mutuo. Y bueno, pero para que veas hasta qué punto, o sea, es el tema de las de el tema este puede llegar a afectar la vida de un interno y las veces de defensa. Hola. Qué horror. Jo volia fer una pregunta en relació a l'Estatut. Hola. Per canviar de tema. Després de tu, jo. ¿Vale? Quan acabis, jo. Val. I és que en l'article 7, no, quan parla de les resolucions, no, que s'ha de comunicar a la víctima quan exerceix aquesta... No? Aquesta facultat de ser informada. Clar, abans amb la Ordre de Protecció a la Víctima Antiga, no? Parlava de la, que s'informarà a la víctima de les resolucions i de la situació penitenciària del TER. Per tant, era molt ampli, no?, el concepte. Quan va entrar en vigor la llei de l'Estatut de la Víctima, a mi em va sorprendre que precisament aquí introduïa una variable que no estava en la llei de protecció, de l'ordre de protecció a la víctima, no? De violència de gènere i de domèstica, sinó que parlava del risc per la seguretat de la víctima. No? Clar, ara ens plantegem, clar, jo sé que algun
magistrat, aquesta frase l'ha considerat en el sentit que d'aquesta valoració del risc de la seguretat de la víctima d'alguna manera s'hauria de analitzar per part del centre penitenciari. És a dir, que potser doncs, no totes les sortides de permís, no?, s'haurien de comunicar, sinó aquestes que es denota que la persona, bueno, que pot haver-hi aquesta valoració del risc, però clar, això és molt subjectiu. No sé si des de vigilància penitenciària bueno, s'ha considerat que aquest risc, no, per la seguretat de la víctima és en relació, doncs, a el que ha comentat, sí, vostè, que és les sortides, però sense entrar en valoració més subjectiva de si hi ha risc o no per part de l'equip de tractament. Bueno, jo, a veure, no sé si... A veure, dues coses, perquè jo crec que estem barrejant, tot el que és violència de gènere, a l'estatut de la víctima no ha modificat res. Mm-hmm. És a dir, totes les previsions que hi havia en el Codi, en la llei d'ensenyament criminal, segueixen en vigor, i jo crec que estaves referint a la 900, que és el que fèiem, l'article 990, que deia que el secretari judicial havia de... Totes aquelles resolucions relatives al penal que poden afectar a la seguretat haurien de ser notificades, i les de l'article 52. Això segueix exactament igual, però és que no té res a veure una cosa amb l'estatut de la víctima, són coses diferents. És a dir, jo tots els delictes de violència de gènere segueixo comunicant en els permisos, segueixo dient que bueno, que l'oficina d'atenció a la víctima activi el protocol d'actuació i ho posi en coneixement. Sí. És que són coses diferents, no té res a veure ni se solapen. I respecte al risc a la víctima que fa referència a l'article 7, jo l'entenc que s'ha de fer en abstracte, perquè és que si ho faig en el cas concret, per què? Per què me ponen l'article 7? Si és que no vull notificar nada a nadie, perquè jo si hi ha perigo per a la víctima no vull dar nada. És que és lògic. És que, i no fa falta que m'ho digui l'equip de tractament, si moltes vegades em diuen que li he de el permiso i no se lo doy. Perquè jo valoro que hi ha un risc mig o que hi ha un no sé què, bueno, faig altra interpretació de les valoracions de l'informe. Això passa molt en permisos, moltes propostes favorables, i vosaltres ho sabeu, que es deneguen en el jutjat de vigilància, perquè la valoració que nosaltres fem és diferent, i és lògic, perquè per això estem, perquè si no, de l'equip tècnic passaria, no faria falta ni el jutge de vigilància ni a l'audiència provincial, ni al Ministeri Fiscal. Han d'haver-hi entre tots més filtres, perquè bueno, ocho ojos ven más que dos, ja està, no? Jo, vaja, no sé si t'hi he entès o no, però jo faig aquesta a priori, per això deia de forma objectiva o abstracta, i quan descendeixo el cas concret, perquè aquesta valoració del risc jo la faig prèvia. És a dir, un delito de robo en casa habitada, que el penado sabe perfectamente dónde viven, ¿hay riesgo para la víctima la salida? A priori, sí, porque puede salir y puede ir al domicilio. Que en el caso concreto hay una evolución en el tratamiento, hay unos informes favorables y tal, y yo ese riesgo no lo concreto como tal, le doy el permiso, pero notifico a la víctima. Porque en abstracto ho he fet, perquè si no passaria el que deia el meu company, el lletrat de l'administració, que la llibertat condicional, en trobaré, que això us ho volia parlar perquè heu apuntat, en trobaré que quan la fiscalia em diu no vull informar hasta que usted no tenga la pieza reservada, a mi no em passa, perquè jo d'inicio ja l'ho he hecho, i quan m'arriba l'informe del Ministeri Fiscal jo ja tinc la pieza reservada de comunicació feta. Perquè jo a l'inici ja he hecho esa valoració prèvia, no espero el cas concret, perquè si espero el cas concret, clar, si jo hi ha risc per la víctima, en el cas concret jo no dono la llibertat condicional, per tant no em fa fer falta informar la víctima de res. Vull dir que ho dic perquè són estadis diferents, o jo els entenc així, igual estic equivocada, però nosaltres ho hem fet així perquè és que era l'única manera d'interpretar el precepte. L'altra cosa és el tema de la violència de gènere que, bueno, que segueix igual, que segueix els protocols d'actuació, és igual, el que sí que és veritat que la majoria de les víctimes de violència de gènere són susceptibles d'aplicació de les resolucions de l'article 7 i se'ls està demanant si volen ser informades i diuen que sí o diuen que no, però s'està produint el cas. No, de fet tenim protocols oberts per vídeo i també per de forma simultània per Estatuto de la Víctima.
Jo sí que en el tema de la víctima volia apuntar la meva experiència, que sí que és el cas que abans que entrés en vigor aquesta llei, a mi i als meus companys de vigilància es va preocupar molt. I vam mantindre unes converses amb els responsables de l'Oficina d'Atenció a la Víctima, i des d'aquí els vull agrair la seva intervenció, perquè des de luego això s'hagués portat de pitjor manera si no hagués sigut una col·laboració efectiva. El problema que tenim ara és sempre, en concret, respecte d'aquesta bossa d'execucions incoades abans de l'entrada en vigor de la llei. Això té un límit temporal clar. En el moment que estiguem executant una pena en virtut d'una executora incoada com posterioritat, claro, juzgado de vigilancia penitenciaria se lava les mans. Bueno. Se lava les mans si no li han comunicat, si no l'han comunicat que esta víctima quiere. Jo, evidentment, en funció de tota l'experiència i com van anar les converses, vaig elevar un informe al secretari de govern del Tribunal Superior de Justícia explicant aquesta situació, que jo considerava que era greu i que, evidentment, com totes les coses, fins que no explota, no es veu l'abast real d'aquesta situació. A mi em consta que a la sala de govern li han pres interès, ho van exposar, ho han comentat, van intentar o han designat un membre de la sala per elaborar un informe, però fins aquí puc arribar. La meva proposta era ben senzilla, era que el jutjat executor, una vegada tramès el testimoni de sentència, comuniqués al centre penitenciari si la víctima, en aquest cas, havia demanat, sol·licitava les notificacions. Perquè ja des del primer moment, tant el centre penitenciari com el jutjat de vigilància tinguéssim aquest coneixement. Penseu que nosaltres no podem accedir ni a les dades del jutjat penal. O sigui, jo he demanat al CISPI que per favor que em donin entrada a les dades del jutjat de cotaria, m'han dit que no puc entrar a les dades. Per tant, tinc el mateix coneixement que vosaltres podeu tindre a través del CIPCE. El mateix. O sigui, no tinc les dades de domicili ni de telèfon de la víctima. Una situació verdaderament lamentable. Llavors tot això s'ha exposat. Bueno, esperem que aviat aquests protocols que es demana des de la llei i també des del reglament s'implementin. Sí, em consta que alguns jutjats de Mataró i en aquest cas també el servei Mataró i el servei comú processal de Girona estan fent una bona feina en aquest sentit. Em consta, almenys per el que jo he vist, des de Mataró. Perquè jo precisament, jo en aquest sentit, jo quan vaig començar a implementar i a obrir les peces separades en el meu jutjat, en el 6, no en el 1, que estic fent la substitució, sí que el primer que vaig demanar al company que porta l'execució és que em digués, escolta, jo no vull les dades, digue'm si aquesta persona ha demanat notificació. Clar, els companys, sobretot de la sala, es van posar les mans. Ostres, nosaltres hem d'informar dels drets de la víctima, és la vostra competència, no és la meva. I aquí sí que vam tindre una mica de problemàtica, va haver una reunió dels companys de l'audiència i van intercedir que, bueno, de moment, fins que no ens trobem amb executòries posteriors a l'entrada en vigor, sí que és cert que nosaltres farem aquesta funció, però en el moment que estem fent una executòria posterior a octubre, el 27 d'octubre del 2015, incloada com posterioritat, doncs evidentment ens trobarem amb problemes. En un futur o en un futur ens vindrà tot això. Si es fan bé les coses, que jo no tinc notícies de que s'estiguin fent bé, em sap greu dir-ho. En aquest sentit, sí. Em sap molt de greu dir-ho i reconèixer-ho públicament, però les notícies que tinc, que em puc equivocar, perquè ja estàs dient que Mataró i altres partits judicials ho estan fent, és que si a partir, és que és molt fàcil, si a partir de la detenció en el propi jutjat d'instrucció es recaba aquesta informació, sí que és veritat que la llei diu que s'ha d'actualitzar en cada fase del procediment, però és molt més fàcil actualitzar en la fase del procediment, i aquesta informació, quan ens arriba i ens arriba, que jo sempre he dit, la millor manera d'arribar a vigilància és a través de l'expedient penitenciari, lògic, i així ho sabem tots, però no ho sé, potser hi ha una altra manera. Doncs això ja no passarà. Ara, clar, si hi ha una executòria incoada a partir de posterior a octubre i no s'ha fet,
pues no sé, igual tenim que seguir fent-lo, perquè clar, ja ho he dit, hasta que no passa algo, pues que yo no quiero que me pase a mí, porque yo conozco la ley y la ley me dice lo que me dice y yo pues no quiero omitirla. Cada uno que aguante, cada palo que aguante su vela, ¿no? Clar, no sé. És desitjable que això funcioni i que els protocols d'actuació s'activin, si és que no estan, veure, si els jutjats de Barcelona han sigut capaços de inventar-se una espècie de protocol i que més o menys estigui funcionant, no crec que sigui tan difícil que es faci a nivell nacional. El problema és quan s'hem de coordinar diferents òrgans judicials executors, no només de Barcelona, sinó de tota la província de Barcelona i Girona. Clar, perquè totes les executories, ja ho sabeu, són de... Si tens una executoria que és de Sevilla, o és de Zaragoza, o és d'Almeria, o és de... Però bueno, nosaltres hem anat suplint així, oficiant el sentenciador perquè ens doni aquesta informació. Sí que és veritat, i això tampoc ho he dit abans, que sí que ens passa que moltes vegades, sobretot, jo ho detecto molt quan estic aprovant un permís o un tercer grau, una classificació, a vegades ho estic fent a casa meva i no tinc la peça de situació o la peça reservada, però veig el delicte i dic, i m'ho apunto. Llavors, quan arribo al jutjat, o si estic al despatx, surto i demano la peça i tal, ja s'ha abierto peça reservada i tal qual, perquè detectes el delicte. I la majoria de vegades, ara ja no tant, però sí que m'estava passant que em deia, és que todavía no està tramitada, o està en tràmit, és que estamos esperando datos de l'oficina, estamos esperando datos del sentenciador, todavía, clar, jo em vaig plantejar què hago con el permiso, i vaig dir, pues lo doy igual, perquè el que no podies és paralitzar-ho absolutament tot en base a aquesta informació. Però em consta que no és així tot arreu. Els jutjats de vigilància d'Alicante estan paralitzant-lo tot fins que no els arriba la informació de la peça reservada de comunicació. Llavors, clar, hi ha molta incertesa i és bàsicament per això, perquè ens han donat un instrument que és la llei, una llei que jo crec que requereix que per poder-se posar a la pràctica més d'un i més de dos protocols d'actuació, perquè s'ha de, com deia ell, s'han de compaginar molts i que requereix, des del meu punt de vista, formació. Clar, formació a tots els nivells, evidentment. I que no està sent fàcil. I que jo crec que per això no s'està aplicant a la pràctica, o ho fan així. La llei parla expressament que s'ha de donar formació per l'aplicació. No recordo bé quina disposició és, però a mi em va sobtar molt això, no? Evidentment. Jo el que em recordo de la llei és que al final deia l'última disposició que deia que un establiment entrarà en vigor independientment dels mitjans econòmics, etcètera, que és la coletilla última de moda. Llavors quedes mirant i dius, bueno, pues haré lo que pueda, o claro, le voy a hacerle. Bueno, una possibilitat també podria ser, des del punt de vista de l'administració penitenciària i dels centres penitenciaris, és que si d'alguna manera en el nostre programa informàtic es detecta automàticament, per exemple, que ens arriba un testimoni de sentència amb un delicte codificat d'aquests que estan en l'estatuto, o bé amb violència i intimidació, i nosaltres com fem, posem la data de comissió del delicte també, i la data de recepció del testimoni de sentència, si d'alguna manera quan es fa l'acusament de rebut d'aquest testimoni de sentència, automàticament podria sortir un avís de preguntar-li al tribunal, s'ha acollit a l'estatut de la víctima, no? La víctima també podria ser una opció. Ser nosaltres proactiu en aquest sentit, però bueno, intentar automatitzar. Mentre més proactiu siguem tots els que intervenim en l'estatut de la víctima, millor anirà. Però, clar, jo crec que la màxima dificultat ens l'hem trobat, i veritat, no és per fer-me la màrtir, ens hem trobat els fets de vigilància. Jo crec que... Perquè està molt clar que hem d'intervenir, perquè l'article 7 ho diu claríssimament, tant en les suposicions de la E com de la F, i que som els que menys informació tenim de la víctima, i que hem tingut que recabar la informació buscant-nos la vida en els sentenciadors, i això a l'oficina judicial li ha donat molta feina. Igual que vosaltres us queixeu molt de les refosses, perquè el Ministeri Fiscal ha canviat el criteri, els funcionaris dels jutjats de vigilància també es queixen, almenys els del meu jutjat s'han queixat moltíssim, i a més a sobre que ara ens han convertit en un centre de preventius, i aquestes peces de responsabilitat, feina feta per ells, se'n va, perquè clar, evidentment no me les quedaré jo, les estic donant trasllat. Això va amb la vida de l'inter, i s'enfaden, perquè diuen, ostres, me ha dado mucho trabajo, i resulta que se lo lleva el otro juzgado, ¿no? Ya tiene la mitad de trabajo hecho. Bueno, sí, per cert. Això és una anècdota. I per el tancament del centre penitenciari de Gomes, a la Model, fareu un altre repartiment
Palabras mayores. No sé, està tot pendent de, home, sí, suposem que canviarem, però és algo que no es puc adelantar perquè no està ni... Ens hem de reunir i hem de pensar, però vaja, passa per una remodelació de competències dels jutjats de vigilància penitenciària, perquè l'administració ens ha canviat les competències a nosaltres, clar. Jo sí que volia apuntar una cosa en relació amb tots aquests que comentaven abans de ser proactius. Vull reconèixer que l'administració, en aquest cas el Departament de Justícia, sí que està preocupat per aquest tema, i a l'hora de preparar els nous models, els nous programes informàtics, en aquest cas per nosaltres l'EJCAT i la versió que correspongui per el CIPCE, sí que en el moment que es va vindre des del departament a l'hora de preparar el plec de condicions i tal, es va fer es va remarcar molt el tema de la víctima, no? La necessitat de que aquesta informació fluís, no? Llavors, el que ens van comentar des del CISPI és que la intenció, quan aquests d'aquí uns 2-3 anys, quan sigui, que la informació flueixi entre executors, centres penitenciaris, absorbiran la documentació, la informació que tinguin els executors en els seus sistemes de gestió processal, de tal manera que aquestes dades que nosaltres ara estem reclamant de que és la víctima, vol, ja estan previstos en models de programes de gestió perquè hi hagin els corresponents avisos que arribin al centre i des d'aquí als jutjats de presidència. Des d'aquí sí que és cert que s'està fent una bona feina. Quan es farà? Doncs està previst que l'any que ve es treguin a concurs la realització d'aquests programes i, bueno, quan comenci la implementació. Però sí que és cert que hi ha una voluntat per part de l'administració de que hi ha la consciència d'aquesta matèria és prou important com donar-li a l'interès que li pertoca. Hi havia també un torn de preguntes, no? Jo. Hola, Jacqueline. Ah. Hola. Pues que nada, que cada expediente a la hora de trabajar es diferente y en muchos es como ingeniería. Tenemos que hacer ingeniería los que trabajamos en régimen. Y ayer estaba mirando un expediente, o antes de ayer, y como sé que hay una avalancha de peticiones de vigilancia pidiendo el orden del cumplimiento de las penas, el motivo y todo, había una que me hacía daño a la vista. Y yo, verás tú que me va a pedir vigilancia, que le explique. Y yo, pues, como estaba cumplida, yo, pues le voy a pedir el licenciamiento, así la licencio y ya no la ve vigilancia. Y en la refundición ya no sale, no me pedirá por qué está desordenada. No, era comentar esto. Ya está. Yo partía del supuesto de si era obligatoria legalmente la refundición, porque si legalmente no es obligatoria, salvo en el supuesto de 193 para las libertades condicionales, podemos decir, yo estoy obligado a elevar la propuesta de licenciamiento definitivo con 2 meses mínimo de antelación al tribunal sentenciador. En ese momento cojo y hago la refundición y se la remito a vigilancia. Tengo los licenciamientos definitivos antes de que se pueda resolver el auto aprobando la refundición de condenas. Partía un poco de ese supuesto, ¿no? De decir, bueno, si no es obligatorio legalmente, espero a última hora en vez de hacerlo al principio la refundición. Porque es cierto, ya sé lo que me dice usted, pero es que es cierto, es enviarle 3 años, 2 años, 1 año y providencia o notificación de vigilancia que le explique la causa y el motivo. Oiga, pero que si se las he puesto ya por orden de gravedad, ¿pero qué me está pidiendo? Eso está pasando, ¿eh? És el que jo estic... A vegades en aquests casos el que es junta és una mica la burocràcia, no? La burocràcia demana sempre el mateix, no? Per això jo, des de la meva experiència, el que s'ho he demanat abans és que quan ja es faci la tramesa de reforçar, adjuntar la fitxa de liquidacions. Amb totes les dades complertes.
no fa falta que li poseu al fiscal el número 1, 2, 3 de compliment, perquè evidentment aquest ordre vindrà per la data d'arribada al centre de la liquidació. De la liquidació, m'entens? Si jo no li vaig explicar al fiscal perquè ja li posaré la data que m'ha arribat la liquidació. Per tant... Bueno, aquest problema s'acabarà quan els jutges de vigilància aprovin els definitius, també. Tinguin el poder de... Tot el poder d'execució penal. No, és que es posin molts, perquè ens donarem a l'abast. Sí, sí. Bueno...